Parlarem bàsicament del període del tràfic atlàntic d'esclaus. Intentarem desxifrar una mica quins van ser els motius que van portar a que entre el 1500 i el 1860-70, 12,5 milions d'africans fossin transportats a Amèrica com a esclaus. I dins aquest procés històric el que intentarem veure és la implicació, la participació que hi van tenir comerciants d'esclaus espanyols i catalans. Jo crec que és molt interessant que en un seminari destinat a intentar desmuntar el racisme es doni importància a fer una lectura històrica de quines han estat les relacions entre, per exemple, Europa i l'Àfrica. Perquè la història africana al segle XV té un punt d'inflexió molt important, perquè entra en un món cada vegada més globalitzat i entrarà des d'una posició complexa, bàsicament com a exportadora de mà d'obra esclava i en unes relacions de desigualtat envers Europa, que malauradament, quan arribem en època colonial, aquesta desigualtat es profunditzaran. Tot això, tota aquesta època del comerç d'esclaus i aquesta època colonial, en el fons és el substrat cultural des del qual, des del nord, es van generar i s'han generat una sèrie d'imaginaris racistes. Des del meu punt de vista, no hem de confondre esclavitud amb esclavisme. Al llarg de la història, moltes societats han tingut esclaus per diferents funcions, però sí que és cert que en determinats moments de la història ens trobem en societats que funcionen bàsicament amb el treball esclau. O sigui que la seva riquesa, bàsicament, és el treball que aquests esclaus poden produir. En els darrers anys hem fet passos endavant importants. Jo crec que pel que fa a la recerca històrica, cada vegada s'han publicat més obres que expliquen, diguem-ho així, amb fets i amb bones investigacions, quin va ser el paper dels catalans dins del comerç d'esclaus. Crec que això és una cosa que s'havia de fer, que no s'havia pogut fer fins ara, i per tant crec que estem en el bon camí. Evidentment, tot això ha obert una sèrie de melons al voltant de la memòria, al voltant de la significació de certs personatges, de certs espais urbans, de certs nomenclàtors, que jo crec que el debat de per si, com si diguéssim, és interessant. Però jo crec que per això és molt important potenciar tot el que és la recerca històrica, perquè així els historiadors també és com que podem donar eines a la societat del present perquè després col·lectivament decidim nosaltres què fem amb la nostra memòria, amb els nostres espais de memòria, amb els nostres espais urbans, amb els nostres referents culturals i històrics, etc. Per tant, jo crec que en aquest aspecte la història el que pot fer és donar arguments i nodrir aquest debat més que tenim actualment sobre tot això.